Canal Taronja Noia ha començat aquest dilluns 13 de febrer al migdia les seves emissions en alta definició. La televisió local ha estat treballant per modernitzar el maquinari, la programació de gravació i emissió per dur a totes les llars de la comarca una millor experiència televisiva en HD. Des d'aquesta setmana els programes i continguts de la televisió es poden veure en alta definició pel canal habitual de la TDT. Si a partir d'aquest dilluns al migdia no podeu veure Canal Taronja Noia, l'única solució per sintonitzar-nos a partir d'ara és adquirir un aparell sintonitzador de TDT en HD i unir-lo al seu televisor per HDMI. Aquest és un nou pas del grup Taelus de comunicació per oferir un millor servei públic i apropar una televisió local de més qualitat a tothom.